casa, sóc Eugeni Alemany, això és Atrapa'm si pot, i avui juguem per un premi de 500 euros! Qui soc? Qui soc? Qui soc? I horariu! Pareix que un tirolès, però no! Soc Shakira, Shakira la cantant colombiana. Avui dediquem el programa perquè és una xica molt artista que ens agrada molt a este programa, i és que són shakiristes, 100% són els nostres concursants. Què teniu avui així? Atenció, des del Calaix Verd, Clara! Des de Faura, Juan Manuel! Des de la Vall d'Uixó, Carla! Des del Costebre, Diego! Ai, Carla, espai no el mates, per favor, Des de València, Alicia! I des de Xixona, Josep Miquel! ¿Sabes qué? Com esteu? Ai, quin comboi tindrem al seu programa de nou, quin dream de concursants que hem ajuntat per aquest cap de setmana. Suposo que sou superfans de Shakira. A muntó. És que és molt artista. És que dona moltes ganes de ballar, moltes ganes de ballar. Bé, estic molt content de tornar-vos a veure i celebre molt que Carla esta volta no s'ha pegat cap bac. Però Carla, te recordes la castanyà que vas pegar així? Que no van parar ni res. No, somos carroñeros. No, somos carroñeros. Sí. Jo vaig dir, somos carroñeros, no ho havíem fet mai. Però tu vas dir, estic bé. Estava bé. Estaves bé, vam seguir el programa. La gent de casa ho va entendre, que tu estaves bé, però també t'he de dir una cosa. A partir del bac, vas reviscolar, Claro. Perquè les encertaves totes, Carla. I vas guanyar i tot. Sí, vas guanyar, que vas guanyar el programa. És que vas pegar un bac i es veu que dins del teu cap, alguna cosa es va ficar al lloc, i de cop i volta... Se van juntar els cables que no estaven. Sí, totes les connexions anaven. Doncs bé, estic molt content de tornar-vos a veure. Ara ens posarem al dia, que fa temps que no ens veiem, però comencem ja a jugar amb Clara, per favor, Clara, també una concursant molt comentada a les xarxes socials. A muntó també. Clara, que per cert, ha hagut un retrobament a este programa, l'equip de Marta, de producció, i Raquel, que localitzen els concursants, i ha passat una cosa superbonica que no sabíem, i és que ha hagut un retrobament de dues persones que es coneixien de fa molts anys, s'havien perdut el rastre i s'heu retrobat així. Clara, amb qui ha sigut això? Amb Diego, és superfort. De què coneixies tu ell? Perquè jo quan era menuda, al meu poble sempre mos han apuntat els pares a l'escola d'estiu, per no marejar també un poquet i entreteniu a xiquet. Molt bé. I ell era el monitor i ell era el que me cuidava, anàvem d'excursions a la platja, a tots els puestos, i me passava els estius amb ell. I s'havíeu perdut ja, clar, de xicotet. A veure, ell és del Cocebre, i també és veritat que jo al vindre a viure a València ha canviat un poc també la meva vida i l'estar allí. Ja no el veus tant pel poble. Claro. Però es veieu pel poble i el saludau en plan hola i adeu, no? Claro, no, sí, sempre, i tenim tracte i tot. Diego, com era Clara de xicoteta? Era igual? Clara ja apuntava maneres. Sí, no? El nervi que ja tenia. Al pati jo me'n recordo que mos ballava, mos cantava, feia de tot. Feia tot, mos pintàvem la cara. I la veritat és que a mi me va assombrar perquè la veritat és que sí, artista, Era molt artista. Clara ja tenia... Era molt artista. Sí. Ja recitava Usias Marc, ella? Te amo, gràcies. Ho tenies que fer tu, si no ho anava a fer jo. No, jo he de dir que és que la gent també, a voltes vull dir... No, però no passa res, està tot bé. O sigui, a mi me va vindre una hòstia a la cara. Vaig explicar-ho per la gent que no ho sàpiga. A Clara, en una final, li van fer una pregunta sobre Usias Marc, ella està estudiant filologia catalana, i molt orgullosa, per cert, d'estudiar filologia catalana. Però es va quedar en blanc. No passa res. Jo sempre dic que els nervis, a voltes la tensió i tal. Jo me recordo de qui és el poema Veles Events. Ella en tenia l'Avens, la revista modernista l'Avens. Ella es va curtusionar. Jo havia estudiat i jo dic, no pot ser que m'estiga parlant d'algo que no es fa tant i m'estiga dient medieval. I jo dic, no pot ser. El cas és que molta gent en xarxes estava indignadíssims, com pot ser que no ho sàpiga. Escolta,
vingueu així al programa. Molt bé. Vingueu així al programa perquè veritat. els sabuts, vingueu així al programa No, perquè i no això és passa res. sobretot per a passar-nos-ho bé, primera principal. Home. I després estàs nerviós perquè estan els focos. Ah, no, sí, i una però no persona passa de res. 1,90 vestida de Shakira, vull dir que no això t'imposa, com no va imposar en el Melic dibuixat, per favor. Així que ja està bé de criticar a les xarxes i de fer el hater. Donar més amor i menys odi. Exacte, molt bé, Clara. Molt bé. Gràcies, eh? Preparada per a jugar? Home, sempre. Atenció. Vamos allá. Temps. Shakira Mebarak va ser criada com a musulmana. ¿Verdadero o fals? Fals. Correcte. Quin jugador de futbol català és la parella sentimental de Shakira? Piqué. Correcte. Quina és la flor holandesa per antonomàsia? La què? La flor holandesa. A Holanda hi ha una flor que és típica. Els tulipans. Correcte, que bo un taet així dins del pa. En quin mar nord-americà es troba l'illa d'Haití? Passo. Al Carib. En quin país va néixer Shakira? A Colòmbia o a Mèxic? Colòmbia. Correcte! Molt bé. Juan Manuel de Faura, el nostre artista faller. Què farem en un any? Pues no ho sé, estem ahí a les portes i a veure si no ens deixen sabem cantar. què passarà. És que no sabem. Estem en un any encara, no sabem... Sí, almenys a dia d'avui que estem enregistrant este programa, que estem gravant-lo, no sabem el tema de les falles què passarà. Però, escolta, molt d'ànim a tot el gremi d'artistes fallers, per descomptat. No sols els de la capital, sinó a tots els de la capital, pobles. sinó a tots els pobles, per descomptat. Jo crec que els artistes fallers, no tot el que realment sí que viviu de la festa, perquè el que és fallero al final també, vull dir, t'he vist sentar a casa i desfiles pel corredor de casa i el món no se te'n va, no? Però, clar, plantar falles... per casa tot el dia estaria guai, també. Exacte, si no, mira, podem fer una ofrena domèstica, Per l'escala de la finca, no sé, alguna cosa inventarem. La reunió de veïns de Saragüell. Sí, una bomba, Preparat, Juan Manuel? Atenció. Sí, tira-li. Temps. En quin equip de futbol juga Gerard Piqué? En el Futbol Club Barcelona. Correcte. Quin jugador holandès va ser fitxat com a entrenador del Futbol Club Barcelona a l'estiu de 2020? Ronald Koeman. Correcte. Completa. La meva xiqueta és l'ama del corral i del carrer, de la figuera i la parra i de la flor del... Taronxer. Correcte. Quina part del seu cos no li agrada a Shakira, les orelles o el nas? Pues vaig a dir les orelles. Correcte. Això ha dit en alguna entrevista a ella. En quin país mediterrani va néixer el personatge de Pinocho? Itàlia. Correcte, bon entrat. Vamos. Com estàs, Carla? Bé. Estic molt content de tornar-te a veure. A més, tu el vas tindre no fa molt? No, fa poquet. Que vas estar així, que tens encara la dinàmica calenteta al cap. Carla de la Vall d'Uixó, valenta i atrevida com tots els de la Vall. Eres fan de Shakira, veritat, Carla? Sí, La Vall és a muntó. Un poquet. Quina és la cançó que més t'agrada? Ui, moltes. Però així una que te doni un estat d'ànim... La última que ha fet, què opines? La que ha fet en el Raperes. L'última que no l'he escoltat perquè no tinc temps. A la universitat no tinc temps. No l'has sentida? No l'he sentit. Te l'haurem de posar al programa. A mi no m'agrada criticar. Ja ho sabeu. Però a mi l'última No t'agrada? no m'ha agradat. És una cosa que jo no sé. Una cosa molt tirolesa. Doncs me la teniu que posar perquè no l'he escoltat. Te la posarem en acabant. Busquem-la, per favor, i per canviar de fase te la posarem. Vale. Preparada, Carla? Sí. Temps que marcava el coeficient intel·lectual de Marilyn, que era molt o poc intel·ligent. Molt. Molt intel·ligent, tenia un coeficient intel·lectual de 165. Shakira ni fuma, ni beu alcohol, ni cafè. Verdader o fals? Verdader? Verdader, efectivament. Com es diu un cafè amb una miqueta de llet? Un tallat. Un tallat, correcte. I un cafè amb una miqueta de llet condensada, llet de pot? Un bombó. Un bombó, efectivament. És cert que Shakira i Gerard Piqué van néixer el mateix dia? Sí. Correcte, el 2 de febrer. El mateix dia. No del mateix lloc, evidentment, però sí el mateix dia. Clar, si no serien germans. Clar, que han nascut el mateix dia i pel mateix lloc serien germans i seria una cosa molt complicada O no, d'explicar. que no n'hi ha gent que naix el mateix dia al mateix lloc. No, pel mateix lloc. Pel mateix lloc. Pel mateix, o sigui... Gràcies. Clara teu aclara. Clara teu aclara. És la nova secció del programa. Gràcies. Clara teu aclara. Gràcies. Pel mateix lloc que em referia és que no volia...
encara com no estava punxada No ho anava clara a dir jo, no ho anava a dir jo. la mímica que acaba de fer. No així. No, per la mateixa figa no varen així. Eh? Que per la mateixa figa no varen així, ja està. No, per la mateixa mare, per entendre, si no serien germans, seria una cosa un poc complicada d'explicar. Diego, com estàs? Molt bé, així estem. Diego, encara pintes? Claro, i més que mai. Estàs superpintor. Estic superpintor, la pandèmia m'ha impulsat molt. T'ha donat ahí... Sí, ara ja... Sempre diuen que els artistes, les èpoques com a voltes com fosques, no? És com que desperten necessitat de color, no? Això és cert, sí. Això és Què cert. estàs pintant? Morts, assassinats, degollats? No, encara no som Goya. No som Goya. Però bueno, estem, sí, encàrrecs, moltes coses. Sí? I coses, he aprofitat perquè tenia moltes coses pendentes. Què és l'últim que has pintat? Ai, doncs no me'n recordo, un pòster, a lo millor, algo pòster? publicitari. Ah, sí. va, professional. Rollo, així, cartells, és que fas de tot. Però ja tinc ganes de classificar-me una miqueta en lo meu. Molt bé, En lo meu propi. Què és això? Ja faré una exposició teua, no, Diego? Sí, ja vindrà, ja arribarà. Molt bé, Sí, molt bé. Que te la presente Clara. Ah! Que te la presente Clara, l'exposició. Home, ara, a partir d'avui no saben el que passarà. Exacte. Com una de tus chicas francesas. Clara per supost. vol ser la musa. Ella vol ser la musa d'algú. Pues serà la musa, perquè ja... Me deixes? Ah, no. Dona. Te deixo. Sí, a veure, Claro. no te puc negar, no? Ah, vale. Juguem, Diego? Ai, per favor, juguem. Atenció. Juguem. Temps. Quines obres d'enginyeria es construeixen per a travessar els rius sense necessitat de banyar-se? Ponts. Correcte. En quina sèrie va realitzar Shakira un camió l'any 2005? En 7 vides o en física o química? Ai, ahí me pilles. Quina has dit la primera? En 7 vides o en física o química? Física o química? No, en 7 vides, que no va ser sé, una jo- sèrie que va tenir molt d'èxit. De quin grup britànic és el tema Another Brick in the Wall? Pink Floyd. Correcte. Steven Spielberg va oferir a Shakira un paper important en la... Ai, s'ha acabat el temps. Li la farem a Alicia. Alicia, que des de que ens coneixem, Alicia, jo crec que pot fer ja 3 anys, perquè Alicia és una VIP, ha vingut ja... T'estan segellant el carnet de VIP, Sí. perquè cada volta que vens a concursar hi ha un carnet que t'han de posar el segell. Sí, sí, com els de les cafeteries, és per al menú... com el de les perruqueries, que al final d'en 10 t'ix la talladeta. La talladeta de moño de Baez. I el cafenet gratis. Ella porta 3 anys vinguent d'ací que va obrir-se una parà al mercat, que va ser això, pegarà l'ascla, que pegarà l'esclafí, que serà superexitós. Ja l'has oberta? No, patrocinadors, el telèfon, així, crideu. La parada podem dir ja de què és o encara no? No. És que no ho amolla. No ho amollaré. És que ve així, és que no ho ho diu amollaré. mai. És per a generar-te l'intriga. Però tu tens claríssim de què és. Sí. Tu ho saps, però Sí. no pots dir per a que no Home, és t'agarren la que si idea. no m'agarraran la idea i me És que això fotran és el la tema. vida. Però, clar, en totes les coses que estan passant, ella no acaba d'inaugurar la parada i estem tots amb ganes de saber esta dona que vendrà. Per favor, si algú vol patrocinar la parada d'Alicia, que contacte amb el nostre programa, per favor, i ja vos posarem en contacte amb José en Alicia. xarxes vos passa el contacte, no? Molt bé. No patiu, no patiu. Preparada? Sí, Atenta. va. Temps. Steven Spielberg va oferir a Shakira un paper important en la pel·lícula La màscara del zorro i ella el va rebutjar. Verdader o fals? Verdader. Correcte, li va dir que no a Steven Spielberg. Quin actor malagueny protagonitza la pel·lícula La màscara del zorro? Antonio Banderas. Correcte. Té Shakira una estrela en el passeig de la fama de Hollywood? Pensa-t'ho bé. Sí, en 2011. Correcte! Molt bé, fins i tot has encertat l'any. En quin segle va néixer l'escriptor Enric Soler i Godes, en el segle XIX o en el XX? Xica, haver dit alguna cosa? Sí, després de lo de Ocean Mar vaig a dir jo alguna cosa. Tira. És que... Josep Miquel, com estàs? Bé. Que contents estem de veure't, perquè este home de Xixona, este home és un gentleman. És un gentleman, és un gentleman. Gràcies, gràcies. Què has portat? M'he portat, com a bon shakirista i xixonenc, Sí, dos pastilles de terror. que bo. Torró d'estos Nadals passats que estaran caducats, no? No, home, no. No, home, que és Preses broma. d'un amic, de Pepe i Mercedes, un Que bon bé. amic. Artesanal, artesà. Artesà. Que guai, que guai. I res, que es es veu proveu. així amb mollet bo. Home, D'este casolà, aquesta Xixona cosa i bona. Alacant. Doncs mira, en febrer menjarem torró, perquè és Home, veritat. s'ha de que menjar tot l'any, Sí, és de veres. Tota època és bona per a menjar torró. És cert. Doncs moltíssimes gràcies, Josep Miquel. res. Ara en acabant, Un plaer. ara quan s'acaba el programa, per a berenar, farem un cafenet i ens posarem un poc de torró. Vinga. Preparat? Bé.
Mira, te fas la que no Pues ha bueno. contestat Alicia. Temps, en quin segle va néixer l'escriptor Enric Soler i Godes? En el 19 o en el 20? En el Lèneu. No, al segle XX, concretament del 1903. De què estan fets els collars típics hawaians, els que quan t'arribes t'estaquen ahí? De flors. Correcte. A què fan referència les paraules angleses sour, sweet i bitter? Res. A sabors, són gustos. Quina és la cinquena de les 7 notes musicals? Sol. Sol, correcte, Enrat, molt bé. Escolteu, 1.050 punts, que està molt bé per una primera fase, i amb aquesta fantàstica xifra directes a la segona fase. Difícil, no mig. No mig. Estan tots dient-me com ho ha de fer. Mi no mi. Mira, és que m'ha quedat enganxat. Que difícil és. Té molt de mèrit això que fa Shakira. Té molt de mèrit. A veure, Juan Manuel, com ho fas tu? Ai, tens gràcia. És tec, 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 tec. No, tens més gràcia tu que jo. Escolta, estic pellant-me la roba i donar-te-la. A més, tens ahí una rullamenta ahí que estàs molt Shakiro, Estàs molt Shakiro, el Shakiro de Faura, Y fer sonar ahí les monedetes sería, vamos, la bomba. Juguem a la pantalla les opcions. Atenció. Ahí les tenim. Filempua, filadet, filabarba, filament, filacteri, filigrana. Toma ya. Paraules que comencen per fil. D'acord, Juan Manuel? Molt bé. Prepara per afilar prim, que comencem. Temps, tela molt prima, semblant a la gasa, que servia per a fer sedassos, tovalles o cortines. Filament, No és correcte. Temps, cinta utilitzada pels artistes medievals per a comunicar a l'espectador el text dit per un dels personatges. Atent al Filempua? temps, Com? filempua, No és correcte. Temps, xarxa que s'utilitza per a replegar-se els cabells. Això em vindria a mi bé ara. un filadet, Correcte, un filadet. Molt bé. Temps, obra feta de fils d'or o de plata, units i soldats amb molta perfecció i delicadesa. una filigrana, Correcte, una filigrana. I l'última troba que també l'encertaràs. Temps, fil metàl·lic que es torna incandescent de l'interior de les bombetes quan hi passa el corrent elèctric. un filament, Correcte, el filament. Mira, la filempua és la tela molt prima i el filacteri és aquesta cinta que utilitzaven els artistes medievals. 1.110 punts per a Juan Manuel, molt bé. Juguem ara amb Carla White a la pantalla. Johnny Depp, Bertín Osborne, Jimmy Page, Carlos Baute, Orlando Bloom i Nacho Vidal. Què tenim ahí? Artistes. Artistes famosos, d'acord? Doncs jugarem a altres famosos amb els quals estan enfrontats, d'acord? Atenta, van trencar palletes, que es diu, no? Van tenir un conflicte. Temps. Robbie Williams tortura el seu veí amb música de bandes rivals. Black Sabbath, Deep Purple... Jimmy Page. Correcte. Manté una disputa legal amb el fundador de Led Zeppelin per unes reformes que Williams vol fer en sa casa de Londres. Temps. Justin Bieber es va menjar un cop de puny d'ell quan li va dir que havia tingut un romanç amb la seva exdona. Johnny Depp. No és correcte. Temps. Després de rodar The Tourist, va manifestar que pretenia mantindre's lluny d'Angelina Jolie. Johnny Depp. Correcte. Temps. Al remat va perdonar Arévalo per haver publicat una foto del rei emèrit a sa casa. Bertín Osborne. Correcte. Es veu que van fer una paella. Van fer una paella. Atenció. Bertín Osborne, Arévalo i el rei Juan Carlos. Imagina't. I
Arevalo va fer una foto i la va pujar l'home, tota la bona fe a les xarxes. Es veu que va etiquetar el rei Juan Carlos. Ah, de xarxes, el rei Juan Sí, la Carlos. va pujar, el va etiquetar i es veu que Bertín li va dir «Xico, que això és una paella privada, no ho puges». Veu que la paella portava carn de porc, portava pesos, portava chorizo, i clar, Bertín La d'Arguiñano. estava afrontat. La paella d'Arguiñano. La paella d'Arguiñano. La paella d'Arguiñano, molt bé. Ahir Carla fent amistats. I l'última, tens Marta Sánchez. Li va retraure que es quedara amb els beneficis de la cançó Colgando en tus manos. Carlos Baute. Correcte. Diuen que finalment ho van arreglar, però es veu que ella dia que ella ahir havia cantat i no havia vist un clau. Mira, Orlando Bloom és qui li va fotre un cop de puny a Justin Bieber. 1.160 punts per a Carla. Juguem ara amb Clara. Teua Clara. T'agrada el rap? No el peix, la música rap. Val. No, que igual me diu, si no ho havies entès, com eres de costa, estàs acostumat al peix. La llipebre de cine. La llipebre, no sé. Guaita la pantalla. Kanye West, Azealia Banks, Just Woman, Tessa, Eminem i Pupila. Val? No és prova musical, però parlarem de raperes i rapers, d'acord? Atenció. Temps va començar a triomfar en internet quan tenia 17 anys. Eminem? No és correcte. Temps va ser candidat a president del seu país. Kanye West? Correcte. Es va presentar a les eleccions, van votar alguns però no va guanyar, afortunadament. Això falta ja. Temps, esta rapera valenciana es diu en realitat Carmen Aguado. Tessa? No Ah, Pupila. correcte. No, sí, no? Temps va protagonitzar una pel·lícula sobre la seva vida l'any 2003. Just Woman? No és correcte. I l'última. Temps, hem de referir-nos a ella com l'altesa del rap valencià. Tessa. Tessa, correcte. El seu debut discogràfic es va titular Altesa. Mira, Azaelia Banks és la que va començar a triomfar quan tenia només 17 anys. Just Woman és Carmen Aguado i Eminem és qui li van fer la pel·lícula 8 Miles. 1.100 punts per a Clara, molt bé. Gràcies. Alicia, jugarem a frases de pel·lícules de Martin Scorsese. Ala, vinga, va. Toro salvatge, Pues Taxi bé. Driver, L'irlandès, Shutter Island, El color del diner, El lobo de Wall Street. Les hauràs vistes totes, o almenys el 90% m'atreviria a dir, No, no? totes, però jo sóc de les que pega una becaeta a mitja pel·lícula, A veure. Temps, he sentit que pintes cases. És una frase recurrent que diuen a l'assassí Frank Sheeran en esta pel·lícula. L'irlandès. Correcte. Pues esta és larga, Esta va ser dos becaetes. està llargueta. Temps, $1 guanyat en el joc és 2 vegades més dolç que $1 guanyat amb el sou, afirma un protagonista. El color del diner? Correcte, una pel·li de Paul Newman i un joveníssim Tom Cruise. Temps, 12 hores treballant i continues sense poder dormir. Els dies duren i no s'acaben. Això ho diu Travis. El lobo de Wall Street? No és correcte. Temps, puc vendre qualsevol cosa, puc vendre lubricants en un convent ple de monges. Fanfarronejava el protagonista. El lobo de Wall Street. Correcte, Leonardo DiCaprio que fa un paper ahí molt, molt bo. I l'última està fent molt bé, Alicia. Temps, jo em dedique a lluitar, però m'agradaria més saber recitar. Això és espectacle, afirma el protagonista. Toro salvatge? Correcte, això ho diu Robert De Niro, molt bé. Taxi Driver és on Travis diu allò de 12 hores treballant. 1.170 punts per Alicia, fantàstic. Diego, vull que mogues les caderes perquè t'ha tocat prova musical, efectivament, de Shakira. Vull veure't ballar, Ixa Pelvis. Me mates. Ahí ho tenim. Moscas en la casa, Waka Waka, Si te vas, La bicicleta, Inevitable i Loba. D'acord?
Ballarem junts, Diego, no preocupes. Ai, és que, a veure... Temps, com es titula la cançó íntima de Shakira? Si te vas, Com? Com has dit? si te vas. No és correcte. No és correcte. Seguim. Temps, quin és el nom d'este hit? Si te vas. No, vols dir que se'n va eres tu, perquè Jo no sí, és perquè correcte. No és correcte. Ai... Temps, com es diu esta provocadora cançó? Loba. Correcte, Loba. Vaja, ara que balla bé no m'han enfocat. És que entenc una cosa, però una que m'així bé i l'altra en la càmera fent coses així. Temps, quin és el títol d'esta col·laboració amb Carlos Vives? La bicicleta. Correcte! Algo farem. La bicicleta. I l'última, temps, quin és el nom de la cançó de Shakira que va posar banda sonora al Mundial de Futbol de Sud-àfrica? Waka waka. Ho he dit, no? Sí, però vull ballar, què passa? Ahí. Molt bé, el Waka Waka. No em punxa, Quique, no em punxa. Quan veu que ho faig bé no m'enfoca. Molt bé, Diego, mira, la primera que hem escoltat Ja. era Mosques en la casa. I, M'he precipitat. i inevitable era la segona. Ja. Bueno. 1.110 punts, Diego, ha estat molt bé, eh? Josep Miquel, sabem que els torrons de Xixona són dels millors del món, d'estan entre els 3 millors del món. Que tinc 3 pobles que també he de quedar bé, ho entens, no? Diria que són els primers, però que després de casinos també m'agarrin i m'afaiten en sex, saps? Però en el top 3 estan els de Xixona. Els primers. Això és indiscutible. Doncs no anem a parlar de torrons, anem a parlar de sopes del món. Minestrone, bullabessa, caldo verd, sopa coberta, solianca i ramen. T'imagines un torró de puchero? No. No? Un torró Invencions salat? poques. Un torró salat? No, per què? No, En no. cigrons i penques? No. No? I pilota? Pilota de No. puchero? Que bo. Si n'hi ha gelats, perquè no van a haver torrons. N'hi ha gelats, La perquè no era tradició un és la torró. tradició, home. Molt bé, Josep Miquel, un home fidel a les tradicions. Atenció! Temps, esta sopa de peix, originària de Marsella, té un origen humil. Busquem una sopa... Bullabessa. Correcte, molt bé, la bullabessa. Bullabessa, ella me bate como haciendo bullabessa. Temps, es diu popularment que esta sopa és la meitat de Portugal. És la meitat de Portugal, per què? Per què pot ser la meitat de Portugal? Ni idea. Sopa coberta. No, és correcte. Temps, esta sopa tradicional va ser un dels plats preferits de Dostoyevsky. Solianca. Correcte, a base de carn, salxitxes, peix, xampinyons i cogombre. Collo, quina empastra, Dostoyevsky. Temps, els italians no tenen una recepta tancada, la improvisen amb les verdures de cada temporada. Minestrone. Correcte, es pot completar amb pasta o arròs. I l'última, temps en el nostre territori es prepara amb menuts de gallina i unes llesquetes de pa. Sopa coberta. Correcte. Apareix, per exemple, en el dinar de Nadal que descriu Vicente Blasco Ibáñez en Arroz i Tartana. Mira, el caldo verd és la meitat de Portugal perquè mitja bandera de Portugal és de color verd. Val? Però molt bé, 1.160 punts. I ara arriba el moment que fem un descompte, anava a dir un recompte, i aquí diem adeu a Clara! No passa res. Demà
Demà t'esperem i te vas a donar una gran sorpresa. No, la sorpresa no me la No, donaràs. te la vaig a dir. Demà el programa Ja ho sé. va dedicat a l'època medieval. Que és el tema que a tu més t'agrada. M'encanta. Te promet que no ho han fet a posta, perquè nosaltres els temes anem fent-los sobre la marxa, coincidir que No venies... passa res, no passa Però mira, res. demà és el dia de que els guanyaré, haters no? s'arrapen. Val? Clara, tu demà ens cantaràs o ballaràs alguna cosa? Sí, Què? la Nati Peluso, 2 cançons. 2 cançons? Però són que bo. trossets. Trossets? Molt bé. Doncs prenem nota tots a casa. Demà tornarem a tindre Clara. T'esperem! És bo, això. És un bon exercici, eh? Bé, juguem a fer-nos la guitza. Comencem amb Alicia, la misteriosa venedora de la parada del mercat, que mai sabrem què venia allí. Aquí fotrem. Vindràs a l'inauguració si algun Sí, dia... allí a la inauguració. I allí és Shakira. Allí és- Però escolta, m'anaves a vindre Sí. de l'altra vegada ja de Goya, una Ah, cosa sí? així. Perquè era cada una- volta em pilles vestit d'una cosa i jo te dic, aniré vestit d'això. Mira, parlarem de què... Ja ho parlarem. Va, aquí fotrem. És que són molt majos. Tria'm algú, No va. vull fotre a ningú. Qui va l'últim? Diego? Pues a Diego. A va. Diego. Molt bé. Ai, són molt majos, però vaig acabar-te de rematar. Són molt majos, Home, però vaig a acabar-te de veure. rematar. Punyalada. És que estic pintant jo també. Sí. Aleshores, la Però- competència me la sí, tinc sí. que llevar de damunt. Cari, jo soc de Castelló. Tria'm un tema, per favor, Alicia. Què hem preparat els guionistes? Una bruta, cega, sorda, muda. Jo trobo que Jo? estan parlant de mi. Me sent al·ludit. Jo bruta. Bruta? Molt Jo bé. bruta. Doncs, Diego, atenció. Bruta. Temps, en quina televisió autonòmica es va estrenar l'any 1999 la sèrie Plats Bruts? Televisió autonòmica... Canal 9. No, tant de bo, això hagués hagut aixina. Ai. A TV3, en una sèrie que va Déu. tenir molt d'èxit, a TV3, una comèdia, una sitcom. Jo és que autonòmica m'ha... Temps, a qui va assassinar el patrici romà Marc Juni Brut? Patrici Romà... Pensa un brut que assassina algú. Atenta al temps, eh? Calígula? No. A Juli César. Vale. Tu quoque, Brutus, Filimí, Hasta que ahí. va matar al César, que era, era el pare adoptiu. La filologia, la filologia. Temps, en quin país europeu es troba la regió dels Abruzos? A veure, vaig a dir... Ui. 15 segons. En Itàlia? queda una, eh? Com? Itàlia? Correcte. Veus? Itàlia, crec que és els Abruzzi. Itàlia, sí. Els Abruzos. I l'última. Temps, com s'anomena el vi escumós espanyol amb menys de 12 grams de sucre per litre? Pensa en el tema. Mosto? No! No, espera. El cava brut. El cava brut. Bé, Carla, de la Vall d'Uixó, què fem? A Diego també. A Diego otra volta. Vist que la màquina està calenteta, eh? La màquina està calenteta. Un tema, per favor. Una cega, sorda, muda... Una. Una. Molt bé. Diego, atenció. Temps. Si has escrit 10.000 paraules i n'esborres una, quantes en queden? Ui, a veure. Si has escrit 10.000 paraules... I n'esborres una, quantes te'n queden? 9.999. Correcte, pareixia molt més complicat del que era, eh? Jo dic, es trau el mòbil, eh? I comença a... No, encara no. Temps, quin peix es diu tuna en anglès? La tollina. Correcte. Temps, quin membre de la generació del 98 nascut a Bilbao va ser rector de la Universitat de Salamanca? Ai. Pensa en el tema.
pensa en el tema i busquem un membre de la generació del 98. Sí. Digues el tema en veu alta i t'eixirà el nom. El tema? Digues el tema quin és. El tema pel que estem jugant quin és. Pels diners. Com? Què? Parem el temps. Parem el temps. No ho dius tu, ho demani jo. Parem el temps. No. Ho demani jo. A veure, Diego, sí, juguem per diners, perquè hi ha un premi de 500 euros, però sobretot juguem per amistat i per passar-ho bé, però sí, el tema és diners. Home, tampoc ho pots mercantilitzar tota la vida, Diego. Vull dir, el tema era una. El tema de la pregunta era una. Ja ho sé. No, ja ha parat el temps, Diego, perquè si no Ara ja pare ho jo sé. te quedes fora. Bueno. Te l'he parat jo perquè Ara ja ho sé. no ho sabies, clar. La grada de hablar-lo era un Unamuno. amuno, clar. Però tu estaves diners, vull diners! Diners! Ojo, Atenció a l'última. Temps, de quin músic valencià és el disc Una amable, una trista, una petita pàtria. No ho sé cert. De Pau Alabajos. I Alabajos. Molt bé, juguem amb Josep Miquel. Què farem? Vinga, per a repetir a Carla. Vale. Molt bé, doncs juguem amb Carla i un tema per a ella. Què li dediquem? Cega, sorda o muda? Muda, va. Muda, Carla. Atenta. Temps. En quina assignatura escolar s'usen sovint els mapes muts? En geografia. Correcte, molt bé. Temps. En quina dècada del segle passat el cinema va deixar de ser mut i va començar a ser sonor? Quina dècada del segle passat comença el cinema sonor? ¿1930? No és correcte, als anys 20. Quasi. L'any 27, de fet, Quasi. és la que es considera com la primera pel·lícula sonora, que és El cantor de jazz. Temps. Musulmà, que sense canviar de religió va continuar vivint en la península ibèrica després de la dominació cristiana. De la dominació cristiana, exacte. Musulmà que sense canviar de religió va continuar vivint en la península ibèrica després de la dominació cristiana. I el tema, quin és? Muda. Per ahí tens una pista. Almudabat? No. Quasi. Mudèjar. Els mudèjars. Ah, musulmà. Vale, sí, era musulmà, sí. I l'últim temps, com s'anomena l'alteració en la seqüència de l'ADN d'un organisme que es transmet per herència? Mutació. Correcte, molt bé. Juguem amb Juan Manuel. A qui fotrem? Anem a tirar a Carla. A Carla, molt bé. Doncs marquem a Carla i... Quin tema, per favor? Cega o sorda? Pues Sega. Cega. Atenta. Temps. Com es diu el joc infantil en què un dels jugadors amb els ulls tapats ha de procurar agafar-ne un altre? La gallinita ciega. Correcte, la ganyeta cega. Temps. Quin invident cantant portorriqueny cantava l'èxit Què serà? Passe. Aturem el temps. José Feliciano. Temps. El sistema segesimal està basat en les següents unitats. Centímetres, grams i... Litres. No. Com es nota que és estudiant? S'ha anat al litre directament. Segons. Segons. El tema era Sega segons, per donar la pista. I l'últim temps, quin cineasta que ens va deixar en 2020 va dirigir la pel·lícula Los girasoles ciegos l'any 2008. Passe. José Luis Cuerda.
Bé, tancarà esta fase Diego. Diners, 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 diners! Give me the money! Give me the money! Que m'ha eixit així. Que si home sí que te dic de broma, que estic molt simpàtic. Ara me sent home. malament. No, home, no, que no vull que... Per favor, els haters, que no pensen que ara Diego és una persona materialista, tot el contrari. No, sóc impulsiu. És un artista i molt Claro. espiritual, una molt bona Molt. persona. El que passa és que Un ser de luz. estava ella tabalà perquè és normal. Tu me veus a mi així i pensa que se t'ha aparegut la mort. És que jo ho entenc. A qui triem, Diego? Aquí triem A qui triem? Alicia. Ya sabía yo que me la tenía que tornar. M'encanta la Yo La digo, revenja serà... yo digo que Diego es un ser de llum y él ahí, a la rencunia. Doncs sorda, Vale, està arribito dient sorda. Atenta. Per cert, si algú a casa no ho ha entès, els temes que hem fet de sorda, muda, cega, és per la famosa cançó de Shakira, que ho diu en la lletra. Alicia, atenta. Temps en valencià. Quina lletra pot pronunciar-se sorda o sonora? La B. Com es nota que a pitxes. Com es nota que a La S. pitxes. La S. No és igual casa que Després he casa. caigut. Temps que compraràs segurament si fas una visita a la Bruixa d'Or de la localitat de Sort. Lotería. Correcte, loteria. Temps, quin compositor alemany nascut en 1770 va patir sordera des d'abans de complir els 30 anys? Beethoven. Correcte. I l'última... Temps, com s'anomena el dispositiu que es col·loca en els instruments musicals per a disminuir-ne la intensitat sonora? On està la meva càmera? La teva càmera és esta d'ací. La veïna que està aprenent a tocar la flauta dolça, que es compri una punyetera sordina, per favor. Gràcies. Atenció! Resposta en recau! És que el Sí, timbre... que està tot el dia ahí. Sí, Dona, sí. però també t'he dit una cosa, som terra de músics. Jo també crec que paciència, perquè jo crec que la carrera dels músics se la trauen en el conservatori i amb el veïnat. Vull dir, jo crec que tot músic valencià, tot estudiant de música, quan acaba el conservatori, la carrera musical el que ha de fer és regalar almenys una coca de nous i panses a tot el veïnat, a tota la finca, perquè ens entra la carrera en tu, fill meu, eh? Mira, entre el xiquet que toca la flauta Honer, que ara ja no es pot tocar la flauta Honer, ara és el xilòfono a l'escola. Ai, sí, per Perquè què? com no es pot bufar, ara és xilòfono. I la de la veritat. flauteta dolça pels matins, mira... Jo... Però el xilòfon ja estava abans de tot el tema de la Covid, eh? Sí. Jo he anat a moltes escoles Sí, que i tenia xilòfon i me'n recordo flauta. fent el Celebrity School i totes les escoles tenien el xilòfon. I dic, però què passa? Tots els xiquets han de ser percussionistes, tots tenien ahí el xilòfon, que pareixia que estaves en Cuba, tots allí en la cosa Més esta. agradable és... Sí, més que la flauta, sí. I ja, si tens un dolçainer en el pis de dalt, ja... Mira, si Bé. tinc un dolçainer, no vaig a dir el que... Fem un... És correcta, la resposta, evidentment, era correcta, la sordina. I ara sí, fem un recompte de marcadors i aquí hem de dir adeu, malauradament. Diego! No passa res, No. t'esperem demà i demà també n'hi ha més diners, Diego! Demà també n'hi ha diners! Això ha quedat ahí, Això. Mira, mira, Ha mira, quedat. mira, mira, mira les monedes! Molt bé. T'esperem demà, Diego, que volem a Muntó. Shakira, Shakira. Fase d'expulsadors, fem els equipets. Alicia, Josep, Miquel per una banda, Juan Manuel, Carla per l'altra. Vos recorde dues opcions, tan sols una és la correcta, d'acord? Comencem per ahí. Ahí cauen. Plena de gràcia, malucs ballarins. Temps, que significa Shakira en àrab. Plena de gràcia. Correcte, molt bé, ho va posar son pare, que és d'origen libanès. Opcions. Pel seu vibrato fort, per la seva estatura baixa. Temps, per quin motiu Shakira no va ser acceptada en el cor de l'escola? El seu vibrato fort, negre. Correcte, el professor de cor li va dir que cantava com una cabra. Iolariu! Iolariu! És molt del Tirol. Alicia, Josep Miquel, opcions. 4, 6. Temps, quants idiomes parla Shakira? Portuguès,
anglès, francès, català i espanyol. Bueno, jo crec que són 4. No és correcte, no és correcte. parlar àrab també. Domina el castellà, l'anglès, el portuguès, l'italià, el francès i L'àrab. el valencià. Té un coeficient intel·lectual de 140, molt sabuda, molt sabuda. Opcions. Ahí cauen. Estava jo. Li van robar les lletres del disc, van assaltar-se a casa de Bogotà. Temps, quin esdeveniment dona nom a l'àlbum de Shakira? ¿Dónde están los ladrones? ¿Tú sabes? Sí, sí. ¿Negro? I van robar les lletres del disc. Correcte, sí és. Molt bé, molt bé. Estiguent a l'aeroport, quan es dirigia a gravar el seu disc, li van furtar la maleta on portava les lletres. No sé, portaria un troli aixina ple de paperassa, també. Esta dona no coneix l'email. Un pen? Clar, un pen. Opcions. Ja són. Pizarro Ripoll. Temps, quin és el segon cognom de Shakira? Ripoll. Jo crec que Ripoll. Sí. Sí, sí. Correcte, així és. Sa mare, Nídia del Carmen Ripoll, és una colombiana d'ascendència catalana. Opcions. L'oïda, l'olfacte. Temps, quin és, segons la mateixa Shakira, el seu sentit més desenvolupat? Olfacte? Correcte! És que l'oïda Així no és, afina afirma molt. reconèixer les persones millor per l'olor que per la cara, imagina. No afina molt en la vida. Fem un recompte de marcadors, continua la cosa ara mateix. Atenció, 1, 2, 3, un punt de diferència cal arribar a 5. Seguim jugant. 5 anys, 10 anys. Temps, quanta diferència d'edat hi ha entre Shakira i Gerard 10. Piqué a favor d'ella? 10, 10. Correcte! Sí, és. Shakira va néixer en 1977 i ell en 1987. Opcions. Magia, embrujo. Temps, quin era el títol del primer àlbum que va editar Shakira quan només tenia 14 anys? Embrujo. No és correcte, no és correcte. Va ser estava Màgia, però entenc que no ho ha encertat perquè va ser un fracàs. Només va vendre 1.200 còpies. Mira. Opcions. Jennifer López, Shakira. Temps, qui és més alta? Jennifer López, no? Teoria. Correcte, Però així per és. molt, no? Tampoc molt més, Shakira fa 1,57 i Jennifer López 1,64. No, si t'agarrem a tu... Home, és que jo faig quasi 1,90. Opcions. 2 minuts i 45 segons, 7 minuts i mig. Temps. Quin és el temps màxim que la lluna pot ocultar la llum del sol en un eclipsi total? Crec que és 2 minuts. Crec que sí. No és correcte. 7 minuts i mig. Segons la NASA, el temps màxim d'ocultació total de la llum del sol durant un eclipsi és de 7 minuts i 32 segons. Com els orgasmos de la... Perdona? de la Figamont. Quan vingué la Figamont no eren els orgasmos. És veritat, hi ha uns orgasmes d'esta dona que duraven com un eclipsi lunar. Pregunta decisiva ara mateix. Atenció, penseu-ho bé perquè si encerteu us plantareu directament a la final, d'acord? I vull que, per a celebrar-ho, feu el crit de Shakira. Feu un... Ok. Val? Opcions. La Vila Joiosa, Tu sabràs. Dénia. A veure, va. Ho tenim a prop, Ho tenim molt a prop. No veurem. Temps, en quina localitat valenciana es troba la platja dels estudiants? En la vila, no? No ho sé. Jo en Dènia no la conec. La vila. A la final! A veure com ha sortit. Josep Miquel, pareix un bereber. no tinc veu, Pareix un bereber. Vos espera demà i nosaltres ara al Mongo! Más redondita, me gusta esa barbita. Y bailé hasta
programa d'avui, molta atenció perquè tenim un fantàstic premi de 500 euros! Recordeu que no hi ha temps, la primera resposta que ens doneu és la que marcarem, d'acord? Alicia, Josep Miquel, molta sort a les vostres posicions perquè juguem a la gran final! Alicia, Va, digues. en quin tipus de pacients està especialitzat un metge geriatre? En huelos, en yayos, en abuelets. Gent major. A Chapono. Gent major. Correcte, en ancians, molt bé. Josep Miquel, amb quina disciplina artística relaciones a Luis de Góngora? Pintura. No és correcte, literatura. Poeta i dramaturg del siglo de oro castellà. Góngora, tranquil, que són els nervis. No et poses... No et preocupes per això. Alicia. Quants fills tenen Shakira i Piqué? 2. Correcte, Milan i Sasha. Com les gomes d'esborrar. Exacte. Josep Miquel, quantes comunitats autònomes insulars hi ha en el territori espanyol? Comunitats autònomes insulars. Me'n recorde ara. Quantes... Analitza bé, perquè t'estic preguntant una cosa molt més senzilla. Quantes comunitats autònomes són illes? 2. Correcte, efectivament. Balears i Canàries. No t'estava preguntant per el nom de cada illa, sinó quantes comunitats autònomes estan formades per arxipèlags, per illes. Alicia, en quina ciutat colombiana va néixer Shakira? Barranquilla. Correcte, molt bé, està super preparadíssima per al tema, eh? Jo sóc de Nino Bravo, però... Josep Miquel. En quin país va néixer la pintora Frida Kahlo? Josep Miquel, estàs molt desbaratat. Crec que és per veure'm a mi. És per veure'm a mi No me'n perquè recorde, ara estic en t'estàs blanc. posant molt nerviós i sé que ho saps perfectament. Li poses cara a Frida Kahlo? Sí, però no me'n recorde. Li poses celles a Frida Kahlo? Digue'm un país. Pel tema que estem dient, Colòmbia. No és correcte. Mèxic! Mèxic. Alicia. Si Shakira i Piqué van néixer un 2 de febrer, quin signe del zodíac tenen? No ho sé, Géminis, jo què sé. El meu pare va néixer per al març, però jo què sé. Eixa època de l'any se me'n va. No és correcte, seria en aquari, segons la tradició del zodiacal. La tradició zodiacal, vull dir, la gent que sí, segons tota la història del zodíac. Josep Miquel. En quina comunitat autònoma va néixer l'exciclista Miguel Indurain? Navarra. Correcte, molt bé, a la població de Villava. Alicia, Va. quants són els sagraments que reconeix l'Església Catòlica? Vaig a contar, eh? A veure. Dis-los en veu alta, així ens contem tots. Serveix per a repassar. És que més comulgaran. Bateig, comunió, confirmació, matrimoni, unció de... O sigui, quan em mors, i l'ordre sacerdotal. Jo crec que són 6, però tinc dubtes. No sé si són... 6. Me la jugué.
No és correcte. Són set. En són 7. Ja sabia jo, En m'ho són oblidava. 7. No sé dir-te quins són, La perquè extrema no opció sé, i la unció com d'enfer- preguntava pel número, no La els unció hem d'enfermos posat. i la extrema opció. Com? La unció d'enfermos, o sigui, quan estàs malet, te'n van i te'n fiquen l'oli i després, abans de morir, també te'n fiquen I l'oli. la voluntat pel damunt no serà també un... Doncs no ho sé. Jo, No ho sé. això ja no ho La voluntat controle. pel damunt. Per favor, que no m'excomulguen, que vull continuar-hi cintant la Setmana Santa. Atenció, Josep Miquel. Quin és el color corporatiu de la Societat Estatal de Correus i Telègrafs? Groc. Correcte. Atenció, Alicia, que Josep Miquel acaba de reviscolar l'efecte del turró de Xixona. Va, vinga. Alicia. No me preguntes ja més coses místiques. Quin anglicisme fa referència a la franja horària de major audiència en televisió? Prime time. Correcte! El prime time. Josep Miquel, com es deia la pilota que feia companyia a Tom Hanks en Nàufrag? Massa gras. Recordes, ell es pinta una pilota Sí, sí. per a fer-se com un amic en aquella illa deserta. Vaig a dir un nom, però... Peter. No és correcte. Wilson! Senyor Wilson! Senyor Wilson! Me'n recordava. Alicia, ara mateix, si encertes, guanyaràs el programa i el dedicaré a un ball de Shakira, d'acord? Per favor, un laptop. Ai, no, això és un lap dance. Amb quin nom de districte de Londres coneixem el meridià 0 o primer meridià? Greenwich. Guanyadora del programa! El Mèrida de Greenwich, efectivament, així és. Felicitats! Molt bé, Josep Miquel. Vos has fet tots dos i els que esteu a casa demà, sí, també. Ho esperem a la mateixa hora. Atrapa'ns si pots! Quítate el polvo, ponte de pie y vuelves al ruedo. Y la presión se siente, espera en ti tu gente. Ahora vamos por todo, te acompaña la suerte. Samina, mira, sangalegua, porque esto es África. Samina, mira, waka, waka, Samina, mira, sangalegua, porque esto es África.